Ei, hola, t'estava esperant. Soc l'Ester, te'n recordes de mi, oi? Escolta, et proposo que vinguis amb mi a fer una volta pel Mopi. A veure què hi trobem. Som-hi? T'animes? Vinga, anem! Hola, Gemma! Hola, bon dia! Què tal? Què fas aquí? Doncs mira, estic esperant que comenci el curs. Benvinguts a tots! Fins dilluns! Gràcies, Gemma! Ara anem cap amunt. Pujarem per l'escala verda. Anirem cap a P3. A veure... Nens i nenes de P3, que esteu preparats per començar l'escola dels grans? Segur que sí. Ui! Hello! Hello! Who are you? I'm Carlota, the new English teacher. I'm looking forward to see you. We'll have so much fun. Thank you, Carlota! See Bye. you! Apa! Tenim una teacher nova, la Carlota. I entrem a P3. Hola! Hola! Ui! Hola! Maria, Laura! Hola, què tal? Com esteu? Com esteu? Estem aquí esperant-vos. Sí, preparant la classe, l'estem pleixant. Espectacular. Sereu les tutores de P3? Sí, Sembla aquí que estarem, sí. aquí, haciendo equipo. La Maria és la tutora dels conills. I jo soc la Laura i soc la tutora dels pollets. Molt bé, guapes. Gràcies. Adéu. Ens n'anem Que vagi bé. cap a P4. Andiamo. Som-hi, som-hi. Que els nens i nenes que l'any passat anaven a P3, els conills i els pollets, ara ja s'han fet molt grans. I aniran a P4. A veure què descobrim a P4. Hola! Hola? Ui! Ui! Sandra? Hola, què tal? Què fas aquí? Tu no ets de P3? No, aquest any estem a P4. Pollets, pugem a P4 tots junts. Ens veiem ben aviat, Us espero. Gràcies, Sandra. I a veure... Qui més tenim per aquí que ja està jugant i fent de les seves? Mariona! Hola, què tal? Que seràs tutora de P4? Continuaré a P4, però aquest any amb els que estàveu a baix els conills pujaran i seran nens i nenes de P4. Ja triarem el nom, ja. Fantàstic, gràcies, noies. Doncs continuem cap a P5. Som-hi! Els nens i nenes que l'any passat estaven a P4, els pops i els taurons, com que ja han crescut molt, seran els grans de l'edifici i estaran a P5. Anem a descobrir, a veure, qui hi haurà a P5. Vinga, que gairebé ja som a dalt. Som-hi, a veure... Hola! Que hi ha algú per aquí? Ui! Ui! Mireia, Mireia, no ets de P4, tu? Què fas? Com que ja soc més gran, he pujat al pis de dalt. Apa! Apa, I amb qui estaràs, Mireia? Ai, estaré amb el grup que no estava l'any passat, que els trobava molt a faltar. Ah, estaràs amb els que eren pops? Amb els que eren pops, que encara no tenim nom, ja el decidirem a Molt principi bé. de curs. I amb els que eren taurons, qui estarà? Doncs jo, mira, els hi robo la Mireia i me'ls quedo jo. També no tenen nom, però bueno, això és una de les primeres coses que farem els primers dies. I amb moltes ganes de començar, preparant-ho tot, la reunió d'avui, perquè surti tot perfecte. Molt bé, doncs tenim moltes ganes de rebre-us i de veure-us. Us enviem molts petons. Fins ara! Fins després! Adéu!